La candidatura a la presidència de la Unió Esportiva Figueres, en bones mans, encapçalada per Narcís Verdalet, ha tancat la campanya al Cercle Esport. Uns 80 socis i afeccionats han seguit l'acte que ha començat amb la presentació i fotografia de grup de tots els membres de la candidatura. Just abans d'explicar detalladament el programa que vol donar continuïtat a la feina iniciada ara fa 8 mesos, quan Verdalet va agafar la presidència. És una situació il·lusionant i que ens genera moltes bones vibracions. I els tres missatges són el tema econòmic, que és molt important. Avui m'he enterat que l'onteniente equip de segona B desapareix. És un més que cau de la llista per motius econòmics. Per tant, és perquè tinguem consciència que això va en sèrio. Dos, el tema esportiu, que un va relacionat amb l'altre. Nosaltres l'any que ve volem fer un equip perquè el soci vibri, perquè el soci vegi que es fan les coses ben fetes. Tenim també el futbol femení, tenim moltes coses engegades, tindrem d'aquí 4 dies el MIC, i que simplement dir que estic absolutament convençut que el Figueres està en bones mans. El dia de votació és aquest diumenge 31 de març, de 3 a 7 de la tarda, a l'estadi de Vilatenim.